Bé, hola a totes i a tots i benvingudes a aquest espai de videotelefonada on connectem amb diferents persones, artistes, concretament avui, músics. Ara els coneixerem per a parlar, i en aquest moment en el que estem vivint, doncs, gràcies a les xarxes es permet fer aquestes reunions on gaudim i reflexionem sobre aquesta situació que estem vivint. Avui la idea és parlar i la protagonista serà la música, perquè, bé, com sabem, la cultura i la música com a part cultural i artística ens ha acompanyat durant tota aquesta pandèmia, especialment durant el confinament, però l'hem trobada molt a faltar en els nostres carrers, acostumats, els nostres pobles i les nostres comarques, a viure-la de manera plena, tant en els concerts, en els nostres auditoris, però especialment als nostres carrers. Avui hem convidat a diferents representants del món de la música de les nostres comarques i volem conèixer-los i conèixer-les per a parlar sobre com han viscut aquesta situació, com estan vivint-la i com s'espera aquest futur. Així que, si els sembla, comencem amb les presentacions. Se n'anem fins a Cocentaina. Hola, bona vespre. Soc Nelly i represento a la Unió Musical Contestana. Bé, i ara es desplacem fins a Muro. Hola, bona vesprada a tots. Bé, soc Soraya i represento la Unió Musical de Muro. I ara se n'anem fins a Ibi. Hola, jo soc Ginés, director de Castellvermell, del taller de música Castellvermell d'Ibi. Bona vesprada a tots. I finalment, parlem amb Francisco Valor. Hola, què tal? Com esteu? Soc Francisco Valor, compositor i director de diverses formacions, entre les quals la Primitiva d'Alcoi, Malpasser de Cocentaina, la Banda d'Alfarrasí i la de Goya d'Alcoi. Bé, com veiem, diferents representants, des de compositors, directors, tots músics, tots interpreten, i representants també de l'administració, de totes aquestes entitats. Hem volgut parlar amb ells i amb elles perquè van a donar-nos diferents aspectes, des de l'aspecte del mateix intèrpret, des de la composició, que també és important, i des de l'aspecte també de l'administració i la gestió de les entitats. A veure, la meva primera pregunta és, sé que les entitats musicals, les unions musicals, les agrupacions, ho han passat complicat i s'han tingut que adaptar moltíssim per a poder continuar assajant. I a més, durant el confinament, evidentment, es va parar completament la seva activitat. Com s'ha viscut? Com vos heu tingut que adaptar les entitats musicals, les unions musicals, per aconseguir continuar la vostra activitat? Nosaltres vam fer una inversió en l'escola, amb empares, posant gel, totes les mesures de seguretat que han pogut posar perquè l'escola funcionara, la qual sí que no s'ha parat. Després del confinament, quan es va obrir tot, vam començar. Pels assajos, la mesura ha sigut tot obert, gràcies, tenim un local gran, doncs cabem entre 40 i 50 persones, tots separats a metre i mig, i aquestes han sigut les mesures, indudablement, el gel a tot hora torcar, desinfectat, tot el que pots posar de la mà de nosaltres perquè tot funcioni bé i poder arrencar una miqueta. Vam estar fent concerts, després del confinament vam començar i hem fet concerts i agraeix molt a la gent, tant els músics que han vingut a col·laborar i han pogut treure aquests concerts davant, com la gent que ha vingut a escoltar-nos, que sempre és molt important que estigués, si no, no faries tampoc res. I per part de Muro? Suposo que Muro serà igual. Bé, en Muro no sou molt més diferent. És veritat que, igual que Cocentaina, igual que qualsevol entitat del voltant, i com saps que estem en contacte
a nivell comarcal, en totes les bandes, tot el món s'ha tingut que reinventar. Aleshores, conforme ha dit Meli, l'escola ha sigut funcionant després del confinament de març, de l'any passat, i fins ara no ha parat l'escola. La banda, després del confinament, sí que vam tindre que readaptar-se. El nostre local no és tan gran, per tant, nosaltres allí no cabíem. La gent sí que estava implicada en vindre, evidentment tot el món no. Sabeu que, com en qualsevol societat, hi ha gent que està treballant en sanitat, per tant, ja no per res, sinó per cura i respecte a l'altra gent, no venien. Així que nosaltres el que vam fer va ser adaptar-nos al context que teníem dins de lo que és la nostra societat. Aleshores, tenim un pati molt gran i ens vam anar al pati a assajar. I bé, en el pati sí que podíem tindre les mesures conforme tot el món. A més, estàvem a l'aire lliure, per tant, era un punt més a favor. I bé, conforme Dinelli, les gràcies que donaria al músic que s'ha sacrificat per poder anar, la il·lusió que tenia de fer-ho i de més, per supostíssim, a la gent que ve a escoltar-nos, la gent del poble, que després estava acotat, com en tots els puestos, limitat. L'aforo, que sempre ha sigut els concerts que hem fet fins ara, han sigut al carrer. Nosaltres vam fer fins al concert de Santa Cecília en desembre, el 12 de desembre, i el vam fer al pati del Montcabrer, d'un dels col·legis públics que hi ha així a Muro, i el van fer al carrer. Menys mal que va ser un dia preciós, però estàvem empenyats en fer-lo al carrer i si no plovia anava allí perquè no es podia fer en altre lloc. I tampoc teníem molta gana nosaltres de clavar-se al centre polivalent. Aleshores, d'esta manera ho vam poder dur a terme. Sí que és veritat que quan va començar a vindre la tardor i feia fred, ja no es podia assajar al pati. Aleshores, vam tirar mà de gent del poble, d'associacions del poble. Aleshores, els pirates, les pirates, els de Cocentaina la coneixeu molt bé, sabeu que és un cine, antigament era un cine, i sense cap problema, allà que se vam anar a assajar allí els pirates. En tots els ventanals oberts, les portes obertes, com el techo és molt alt, les mesures de separació entre nosaltres i demés les van complir i així és com vam poder fer el concert de Santa Cecília al carrer. A hores d'ara encara no s'hem enganxat. Per què? Perquè després ja sabeu el que ha passat després de Nadal. Total, que sabeu que ningú ens impedia poder-se ajuntar i poder continuar els assajos, però pensàvem que no era just. Estava tot el món confinat i les circumstàncies no eren les que eren. Aleshores, vam parar. Però ja arrenquem altra vegada este dissabte, però ho farem a Tors, perquè en els Pirates ara fa molt de fred, és un local molt gran i ara fa encara fred. Aleshores hem preparat un concert per abril i el farem seccionat. Metall, percussió, fusta, percussió. I aquest és el concert que... I tenim previst també fer el concert de festes en maig, si l'Ajuntament ens ho permeteix. Fins ara, tinc que dir que l'Ajuntament ens ha recolzat en tot moment, ens ha ajudat en tot, a nivell econòmic, pressupost, la subvenció i demés, i en el que ens ha fet falta, enteneu? I jo penso que el plantejament que tenim, em penso que és el que tot el món té a estar ara. Crec. Claro, la gent té moltíssimes ganes de començar. Els whatsapps van, per favor, i quan comencem? Perquè a nivell... A veure, jo penso que la salut és el primer, la física, però també hi ha una salut mental i emocional. I això també és molt important. I per a els que estem acostumats des de fa moltíssims anys, en aquest cas jo 45, però moltíssims anys a tindre aquesta ficció de tots els caps de setmana, tindre alguna cosa que fer i anar a l'assaig i demés, la gent ho demana. I demana aquest sentiment emotiu i mental que necessitem. Aleshores, d'esta manera anem a plantejar el tema. Clar, és que realment l'afició del músic és una
una afició, com diem, però sacrificada en el sentit de que cal assajar molt, cal compartir molt i molts moments en tota la banda. I clar, al no tindre'ls, doncs també la gent ho necessita. Ginés, en el teu cas, suposa que les mesures serien semblants. Com ho ha viscut la gent? Sí, bueno, com bé diuen els companys, a la fi, bueno, si no podíem eixir de casa, no podíem eixir de casa per a fer res. Després, poqueta cosa i tal, però bueno, he de dir que en el confinament, com van fer moltes associacions musicals i tal, per a no celebrar l'avís d'Ibi, vam gravar cadascú des de sa casa la seva part instrumental de l'himne d'Ibi. I després vaig fer jo el muntatge a casa amb tots els àudios originals de la gent que me'ls havia enviat i la lletra la van posar autoritats i els abanderades i els capitans. I la veritat és que em consta que ho vam presentar el dia de l'avís en diferents mitjos, vosaltres també vos ho vaig enviar i la veritat és que va ser una activitat molt bona i de cara al poble d'Ibi, de cara a nosaltres també per a donar-nos a conèixer a l'hora de dir, mira, ahí estem fent música. Aunque sigui cadascú des de sa casa, vam aconseguir fer-ho i està en YouTube el vídeo per a veure-ho per a sempre. I està posat que es van fer a la pandèmia, a cadascú des de sa casa i tal. Després d'això, quan vam poder, com diuen els companys, assajar, nosaltres també tenim un local prou gran, també és un local propi, que no és municipal, que moltes bandes tenen les restriccions de tindre els locals municipals de que no poden ensaiar i tal, quan puja un poquet la incidència. Nosaltres en aquest cas sí que vam poder fer ensaiant i com el cas de Cocentaina sí que cabíem pràcticament tots, vora 50-55 que som en plantilla, menys 5 o 6 persones que van decidir, evidentment, no vindre fins que passarà tot això. Vam intentar preparar un concert per a festes, que ja havíem parlat de l'Ajuntament, per a fer un concert de música festera, aunque no hi hagueren festes a Ibi, i 2 setmanes abans del concert, o una setmana abans, també van tancar totes les instal·lacions municipals i no van poder fer el concert al Teatre Rio, però van poder fer un concert al nostre local, va vindre un equip de gravació i van fer allí el concert i la veritat és que van fer un concert de no festes, el vam titular, però era un concert de música festera, tot coses relacionades amb la festa. La veritat és que també ens costa que al no haver festes, també la gent, com dient a Muró, la gent té ganes d'això, té ganes de festa, de tornar a sentir-nos pel carrer, de tornar a fer música. Vam aconseguir fer això també i després ja estàvem preparant Santa Cecília i nosaltres no vam tindre la sort de poder fer-ho perquè, com bé sabeu, Ibi va ser una localitat molt, molt castigada per la incidència a finals d'octubre, o sigui, a 2 setmanes del concert de Santa Cecília vam parar tota activitat cultural. Nosaltres, es va anul·lar el concert, evidentment, vam parar d'assajar fins ara. És a dir, no hem tornat a assajar, només que per a mantindre a Ibi sabeu que fem el concurs de cabalgates de marxes per a cabalgata de Reis Mags. Vam poder, com hi havia marxes presentades, hi havia 2 finalistes, vam parlar a l'Associació de Reis i nosaltres per a poder fer al local d'assaig, com era gran, juntar-nos el mínim persones possibles per a intentar fer una gravació per a que el jurat poguera escoltar en viu i no per àudio de MIDI que envien els compositors les 2 peces. I vam aconseguir juntar 32 músics o 33 músics que vam poder fer-ho. Només vam quedar 2 dies a ensaiar, vam fer la gravació i es va presentar. I la veritat és que, mira, dins de lo mal vam pogut fer 4 cosetes i també, si no passa res, segurament en una setmaneta o 2 ja estem ja disposats a començar progressivament a tornar a fer parcials i tal per a intentar fer un concert en juny que el tenim programat ja. Bé, i ens queda, Francisco, com ho heu viscut vosaltres, tu també com a nou director, no? També recent director de la Primitiva d'Alcoi, amb el Malpasset també, com ho vau poder gestionar? Pues el meu ha sigut, no sé, de tot. Jo he tingut de tot, perquè el tema de la Primitiva vam fer lo de la tria un poc del director fent assajos en octubre, fent 4 assajos cada director, perquè vam fer, pujaven per aquest puesto, no? 3 directors i tenien que fer 4 assajos cada director. El bo de la Primitiva, com en Muro, és que tenen un pati i mentre el temps ho va permetre vam poder ensaiar allí. Es va poder fer en octubre aquest concert a l'aire lliure
on vam dirigir els 3 directors que optàvem al puesto i vaig tindre la sort de que em van triar a mi. Després, parlant de la primitiva, van tindre la sort també de que ens van cridar des d'Elx, l'associació de festers d'allí d'Elx, que volien fer un concert de música festera i volien que anara a la primitiva i vam tindre la sort de fer-ho a l'aire lliure, allí en el Palmeral, i damunt vam poder anar tota la banda, 80 músics, que per fer un concert a principis de desembre amb 80 músics, jo us ho dic als músics, som uns privilegiats, una per poder assajar, 2 per poder fer un concert de música festera, perquè feia molt de temps que no tocàvem música festera, però en tot l'any no vam tocar música festera, i 3 per estar tots i per poder-lo fer. Per parlar va ser fer aquest concert i començar a fer assajos també. Teníem pensat el 20 de febrer fer un concert en el Teatre Calderón, on la normativa diu que no poden estar a l'escenari més de 40 músics. Aleshores, també un poc era el plantejament que vol fer Muro, fer assajos parcials de metall i assajos parcials de fusta i mitja part per la fusta, mitja part per al metall, però mos va caure. Teníem també el 20 de desembre un concert de música de Nadal en el pati del Museu d'Alacant, de l'Arqueològic del Marc, també va caure. O sigui que jo només faig que fer programació i mos cau tot. Però esperem que tard o prompte puguem fer el que planegem. El concert de Diumenge de Rams, pensem que també serà inviable fer-lo, perquè, clar, sabeu que el concert de Diumenge de Rams, la primitiva d'Alcoi, és el seu concert per excel·lència, el buque insígnia dels concerts de la banda, perquè és el concert de festes i és un concert molt potent, però, clar, enguany, si no m'equivoque, Diumenge de Rams és l'últim diumenge de març, o sigui, ja estem ahí. I no podem assajar, no estem assajant encara. Bueno, a veure de quina manera... Antes de connectar-me, m'ha tocat Alfonso, el president de Malpasset, i m'ha dit que comencem la setmana que ve a assajar, que dic, ostres, una bona notícia, per lo menos. En les colles de dolçaines és més, entre cometes, més fàcil perquè són menys gent, no? Però en les bandes, en Alfarrasí, tinc que dir que des que vam fer el concert en agost de festes, també a l'aire lliure, vam intentar reprendre en octubre, vam fer un assaig i la setmana següent em va tocar el president i em va dir no vingues, no te s'ocorris que vindre, perquè també van haver molts rebrots, Benigànim, que estava al costat, tenia molta incidència, Alfarrasí començava a tindre moltíssima incidència i hasta ara. Jo espero que hagin tocat en casa perquè el que parlàvem, quan apleguem a baixar la batuta, no sé si hauran posat la canya, clarinet al revés o la trompeta l'hauran posat la campana damunt o no ho sé. Com es trobarem les bandes, presidentes? És una molt bona pregunta. Com se les trobarem? Nosaltres per l'estiu vam fer 2 concerts en el Parque del Batà, allà en Muro. I la xaranga també en va fer un en agost, en la plaça del Mangem, fins ahir. I després Santa Cecília, que és el que estic dient vos, que sí que va estar en la banda completa. I en Reixos també vau tocar. En Reixos també vau tocar, no? Sí, en Reis va ser un grup, a més va ser fixe, sabeu que estava prohibit. Exacte, i ho van partir en els companys de la Xafi. La Xafi tocaven una peça, tocaven nosaltres, però no anaven tota la banda. Simplement va haver un grup de 25 músics i un grup de la Xafi. I es va fer també la cabalgada de Reis. És a dir, nosaltres hem parat gener i febrer, això és veritat. Tocar, jo no sé quan tocat. Jo poc, en casa. Toco perquè quan el meu xicón i de vegades en quan fa m'agarra la flauta, jo li fes cas i l'agarré. Però perquè m'ho diuen, perquè com sempre pareix la tia les faenes, que sempre estic a faenar, però bueno. Una qüestió volia assenyalar jo, perquè crec que el que ha comentat Francisco és important, perquè bé, durant tot aquest temps, cert és que, com es comentava Nelly, totes les mesures que vos ha tocat, després poder assajar en patis o fins i tot en locals de comparses.
o filaes. Després, el que vos ha tocat de reorganització de tota la gent. També lluitar contra l'esperit de no saber aquesta salut mental que comentàvem. La reinvenció per a utilitzar les xarxes per a fer arribar a les cases, perquè crec que ho heu fet des de totes les entitats, a fer-los arribar a les cases aquesta música i aquest sentiment i aquesta esperança de que tornarem al carrer. Però ara, en aquest moment en què s'ha anunciat que almenys, durant el primer semestre, la vostra activitat no es limita només a les festes de moros i cristians, a la festa, però sí que és una vinculació directa de música i festa. I molt important. Exacte, molt important. Per tant, festes no se celebren tal qual des de març de l'any passat. Des del 13 de març de l'any passat no se celebren les festes, almenys s'ha fet en alguna ocasió una incursió de xicoteta, una cercavila, sí que es va fer des de Conselleria, si no recordem mal, doncs el poder, per a aprofitar les subvencions, fer cercaviles o concerts menuts, per a continuar garantint la vostra activitat econòmica. I és que, sense festa, s'ha mermat moltíssim l'activitat econòmica de les entitats. Francisco, crec que vol dir alguna cosa, comencem per ell. Sí, a veure, jo ho he dit en moltes entrevistes. Ara s'han donat compte que si passem la vall d'Albaida cap amunt, les entitats musicals estan molt tirades a certàmens. I com van a certàmens, assagen per a certàmens, es preparen, la formació que tenen és molt de concert i molt certamenera, les entitats provincials o locals estan molt damunt de poder ajudar a aquestes entitats, o sigui, ajuntaments, subvencions, Diputació de València. Clar, què passa? La província d'Alacant parla, per exemple, anem a dir de Vall d'Albaida a cavall, o d'on tenim a cavall, no? Hem acostumat, pense jo, que hem acostumat als nostres polítics a que les entitats musicals, nosaltres mateixes, som autosuficients i extraiem les nostres faves de l'olla, no? Què ha passat ara? Que s'han donat compte de que si mos falla el carrer, el carrer sempre ha estat molt vilipendiat, no? Tu eres músic de carrer. Jo soc músic de carrer, sí, i ho dic amb molt d'orgull. A mi el carrer m'ha ensenyat moltíssim. I damunt, gràcies al carrer, la meva banda té un edifici, té una escola de música, li pot pagar al director, pot pagar la llum, pot pagar instruments, reparacions d'instruments. Clar, què passaria si no n'hi hagueren festes un any? Doncs ha passat. Ja ha passat. Ara què? No estic dient que no ens hagin d'ajudar. Bueno, està Nelly, que sabrà més que jo que l'Ajuntament estic segur de que a la banda la recolza moltíssim, no? Però, no sé, no és... Potser caldria repensar-se-ho tot un poquet. Sí que és veritat que l'Ajuntament, per la part nostra, el de Cocentaina, ens ha recolzat. Sempre que li han demanat el lloc per fer concert, ens l'han deixat, ens han posat totes les facilitats del món i sí que ens han donat subvenció a canvi de fer aquests concerts. De fet, també, per poder-nos ajudar una miqueta, vam fer xarangues al carrer, en totes les mesures, estàtics, la qual cosa va estar molt bé, va ser una cosa diferent, però sí que vam poder tocar aquesta música festera que tant ens agrada a la gent de la zona de Perací, no? I això va estar molt bé, però sí que és el que diu Francisco, que tenim acostumats a que la cultura la deixen un poquet de banda. Les bandes d'ací sempre s'han tret les coses nosaltres perquè s'han manejat moltíssim, gràcies a Déu i gràcies als festers que ens contraten, estan allà recolzant. Jo m'alegra també que aquestes festes no són soles de l'Aixir i ja està. Nosaltres, les filades o comparses que tenim, s'han preocupat de nosaltres, de tocar-nos, de dir-nos com esteu, què vos fa falta. O sigui que és una germanor el que n'hi ha entre les bandes i les filades o la gent festera, que això és molt d'agrair i que nosaltres així recolzat. Francisco també ho sabrà, igual com Soraya i Ginés, que estens ahí. Una toca de telèfon també fa moltíssim a les bandes. Ginés o Soraya, alguna...
Si n'és que no ha parlat. Sí, no, sí, a veure, coincidís que en aquest sentit, com bé diu Francisco, així estem molt, anem a dir molt... Sí, la paraula és la que ha dit ell, el músic de carrera estava molt vilipendiat, no? Com aquest és un músic de segona. I se mos està veient ara, se mos està veient les necessitats que tenim i el que necessitem és actuacions. També he de dir que nosaltres, per exemple, la nostra banda, la nostra societat, no és és una societat molt jove, la banda té apenas 11 anys i no tenim encara aquest recorregut que tenen les bandes companyes que estem parlant així, que teniu Alcoi, teniu totes les entraetes, les entrades i tal, fem un lloc nosaltres ara per ahir, eixim molt poquetet del carrer, no perquè no vulguem, sinó perquè quasi totes les filades, com bé diu una Cosentaina, tens la seva banda i tal, i és molt difícil ficar-se, però sí que és veritat que el poc que, per exemple, en Ibi sí que teníem 4 entrades i més desfiles i tal, i entraetes allí al poble, i es nota, es nota que és una part molt important. També a Ibi, tot el que són festes d'hivern, que tu bé coneixes, Juan Luis, les festes d'hivern d'Ibi, que les xaramites nosaltres també som protagonistes, les Reis, la cavalcada de Reis i tots els actes que fan a Ibi dels Reis Mags, nosaltres som molt protagonistes i sí que és veritat. També he de compartir amb el que diuen les companyes que l'Ajuntament, la veritat és que ha estat sempre pendent i preguntant també de com estem i tal, i a veure si passarà això i fem alguna cosa i tal. És a dir, que una activitat cultural sí que està ben vista per part de les autoritats i del poble i ja veurem a poc com eixim d'aquest tema. Sí, però en resum, fixeu-se que no sols, nosaltres estem parlant així en un clot de gent, però a nivell nacional, a nivell estatal, què està passant en els músics? Què està passant en la música? Què està passant en la cultura? Què passa? En quin lloc estem? No, està passant que jo crec que a meitat del confinament va eixir, no sé, un meme d'estos que envien que diu fixeu-vos que ara estem tots en casa i què estàs fent? Estàs consumint cine, estàs consumint llibres, estàs consumint música, estàs consumint art. És a dir, què feia falta? Què feia falta, sobretot? És a dir, quan estem en casa tancats consumim moltíssima més cultura que quan no estàvem. I és una incongruència perquè no hi havia espectacles en directe, però com bé ha dit Juan Luis antes, hi ha un munt d'espectacles online. Hi havia concerts online. Jo vaig veure, jo me'n recordo al principi del confinament, la Filarmònica de Berlín va obrir el Digital Concert Hall que té, que és tots els concerts en directe, els té gravats. Jo em vaig passar dies i dies veient concerts de la Filarmònica de Berlín, brutal. Després ho va fer també Concertgebouw d'Amsterdam, ho han fet moltes orquestres, concerts en directe, conforme hem anat aixint. Estem consumint cultura, claro, és el que diuen de Muro ara. És a dir, ara quan eixcam hem de veure en quin lloc queda la cultura, com estàs dient. És veritat, quan hem estat consumint-la i en aquests moments difícils consumies cultura de tot tipus. Sí, quan ha passat la pandèmia, pense, és una opinió personal, però ha passat la pandèmia on s'ha vist la mancança de tot? En els professionals sanitaris, en els mitjans que n'hi ha, en els professionals que no hi ha, els professionals abatits a nivell de sanitat. I ahir s'ha destapat i s'ha vist tot. Ara passa el mateix, passa exactament el mateix en els músics. I jo no soc músic professional, soc amateur, però dona igual. En els professionals està passant, no soc actriu, però dona igual, estàs veient-ho. On està la cultura? En quin puesto té Espanya? En quina escala, ja no és escala de valor, sinó en quina escala ens té col·locats a la cultura i la sanitat en aquest país? Quan, en realitat, la cultura i la sanitat són els pilars fonamentals d'una societat per a que funcioni una societat com deu de funcionar. Pense, és la meva opinió, però jo penso que és així. I són els dos pilars que més tenen. Ho veig jo, que és on més mancances n'hi ha de tot. Jo hauria que apostar primer a nivell local, nosaltres a nivell local, ja tornant d'anar-se'n de lo que és a nivell nacional, tornant a la nostra localitat. Costa, ens apoyen, l'Ajuntament ens apoya, ens recolza, està ahí, però costa. Tindré que estirar d'ells, perquè sempre li tens que recordar que mire usted que això funciona d'esta manera. Mira que
si no ho fem, perquè jo no he tingut ningú problema a l'Ajuntament, però sí que es vaig tenir que dir, mireu, nosaltres fins ara, conforme estava dient Francisco, que ho ha dit molt bé, fins ara no mos heu fet falta. Mos heu donat la subvenció? Sí, anual, però per actes. Ojo, Això ja que tindreu en compte també. No és una subvenció que el donen perquè eres... És la faena. Exacte. No te'l donen una subvenció perquè eres una entitat cultural, que és el que hauria de ser. Simplement per ser una entitat cultural tindries que rebre una subvenció. Però no donen una subvenció per ser una entitat cultural, no. El donen una subvenció perquè tu vas a fer la publicar, la publicació en cosentaina, la professor de festes, el passar carrer de la vespra, etc. I això és el que estan donant, estan pagant aquests diners. Mal pagats perquè, com és el poble, tu no vas a cobrar el mateix que aquesta desfilada que faries en una altra localitat o en un altre lloc. No sé si m'explique. És d'aquesta manera. Entonces has de dir, mira, senyores, no, hasta ara no mos heu fet falta. Vosaltres m'heu donat una subvenció, nosaltres no fem això, però nosaltres s'han mantès en què, en el que estàveu comentant, en les eixides, en tal, en què el local és nostre, en què nosaltres, per exemple, tenim un bar i el bar de baix està alquilat, etc. Entonces, conforme molt bé dia Francisco, tots anem rodant. I has tingut que recordar a una institució de dir, ara és quan teniu que donar el callo. I ara és quan teniu que demostrar que realment nosaltres com a entitat cultural del poble i declarar bé d'interès cultural, ojo, que això ho tenen que tindre molt en compte i ens ho han de recordar molt. Són bé d'interès cultural. Per tant, ells tenen el deure i l'obligació d'estar al compte en tots els sentits en les entitats socials i culturals, i en aquest cas de les bandes o de les associacions com es diu, Malpasset o la Xafiga, les associacions de xirimites i tabalaters. Vull dir, exactament. Ara és quan tenen que donar el callo i saber que són bé d'interès cultural. I perdoneu-me, però ho he de recordar molt, això, perquè encara no ho tenen molt clar. I això té que anar rodant fins que un ajuntament, una institució, entenga que, carai, igual com tinc aquest edifici, que és un edifici que està protegit per etc., tinc una entitat musical de 200 anys d'antiguitat o de 75 o de 100 o de 11, dona igual, d'antiguitat, que jo tinc que cuidar i salvaguardar, perquè és la que guarda i cuida tota la història musical d'un poble. Ojo, Bé, la veritat és que estan fent unes reflexions, de tot el que heu comentat, em queda en algunes qüestions. A veure, durant la pandèmia és indiscutible que la cultura ha ajudat a vèncer la incertesa, els problemes en els que ens enfrontàvem el dia a dia, gràcies a que totes les entitats de manera altruista han fet, des de els nostres pobles, les nostres bandes o els grups de teatre o els grups de pintors, el que siga oferir tot el seu treball des d'ahir a grans entitats, com es comentava Ginés, que han obert les portes per a garantir-nos que la humanitat, perquè estava al final tota la humanitat, continuarem respirant i ens oferirà la cultura a xale. Davant d'aquesta reflexió d'aquell moment, que tots i totes esperàvem veure-la reflectida d'alguna manera, pel que comentàveu, crec que no s'ha garantit aquesta protecció a la cultura com creiem que s'ha de mereixer. Després, un altre concepte, el tema del músic del carrer. A mi em sembla essencial, això s'ha comentat moltes voltes, jo mai m'ho havia plantejat, el ser músic d'orquestra, ser músic de carrer, perquè els he considerat iguals de professionals. Jo ho he viscut així, no? Jo considero igual de professional el músic que està en el carrer que el músic que pot estar damunt d'un concert perquè compartisc i veig que aquests músics són els mateixos, no? I poden fer la mateixa activitat. Així que reivindiquem també la música del carrer, que ens ompli de vida, ens ompli de cultura i ens ompli de festa i ompli de professionalitat també, perquè hi ha grans compositors, grans composicions i grans músics que la interpreten. Jo ara poso en qüestió què passarà, perquè jo veig que vos manteniu fins al moment, l'autofinançament és el que vos caracteritza, no? El món de la festa era el que garantia un poc aquest autofinançament, junt amb les actuacions amb els ajuntaments, que, com sabem, també dins de les seues competències
han pogut fer el que han pogut fer. I també la música és, jo ho veig igual que el món de l'artesania en la festa, no? Tot aquest món s'ha paralitzat. El dia que es torna a activar, si això ho diuen perquè s'ha comentat que durant aquest primer semestre no es podran fer les festes, però a partir del segon, si la vacunació sí que arriba i és massiva, s'ha sigut massiva i ja està aquesta immunitat de grup de més del 70% de la població, s'ha arribat. Com emprendreu vosaltres aquesta tasca de començar a fer festes? Perquè si s'han ajornat totes les festivitats i tornen a mostrar-se totes, com ho viureu vosaltres això? Esteu preparats o la societat està preparada? Està pensant en que quan això torni al carrer caldrà organitzar-se molt bé? Moltes entitats tal volta no crec que hagin, o espero que no hagin desaparegut, però tal volta si no han tingut el finançament adequat no estiguen, igual que l'artesania de la festa. Bé, deixa així aquesta qüestió perquè reflexionem i a veure quina és la vostra opinió. No sé, comencem per Francisco mateixa, que ha sigut el primer que m'ha vingut al cap. Home, jo penso que tots estem desitjant. Jo puc dir-te, i no s'ho creureu, però jo puc dir-te que jo havia tingut un malson i el malson era que tornàvem a tocar, jo me n'anava en la meva banda a tocar i per lo que fora em despistava i em perdia i jo sentia que la meva banda estava tocant amb els pares, per això sabia que era la meva banda i jo no podia plegar a eixir i se n'anaven tocant i dic, ostres, doncs si és les ganes que tenien de tocar i és la primera volta que anem a tocar i estic perdent-me i no puc aplegar, això que estàs corrent i no el plegues, doncs això. I m'ha alçat i em feia mal tot. Tenia un mal de cor i dius, serà possible fins a aquest punt aplegues imagina't psicològicament com està la cosa ja, saps? Bueno, és una anècdota, no? Però de veres que ha sigut casualitat que jo avui ho he somiat, això, i me'n recorde, de veres. Home, jo penso que lo difícil no serà que les bandes, en el moment en què ens diguen anem a tocar, pillarem l'instrument i anirem a tocar, farem més assajos que faci falta per tornar un poc a la rutina i tornarem a tocar. Jo crec que serà més difícil parlant de, per exemple, que estan dient és que en octubre van a fer festes d'alcohol. Bueno, però la gent podrà pagar-se les festes en octubre i en abril tornar-se-les a pagar. Jo soc fester en Cocentaina. Si farem festes en agost en Cocentaina, jo he tingut una merma d'ingressos enorme. Drets d'autor, zero. Composició, zero. Dirigir, les entitats m'han pagat fins on han pogut, però no han pogut... A veure, i a més, si no fas feina, jo no vull cobrar. Perquè jo sé que aquests diners, al final, van a treure-los de les seues butxaques. I jo no vull això, val? Clar, jo ara en agost, si fem festes en Cocentaina, que ojalà en fem, doncs bueno, no ho sé, m'ho plantejaria si podré eixir a festes o no. És que hi ha tantes preguntes. Es passarà a moltes persones, vull dir, és que estem tots dient el tema de que vinguin ja les festes perquè tenim aquest desig, però fa falta. Com vendran les festes, clar. Claro, serà, no ho sé, serà complicat, però jo soc de l'opinió de que els músics, bueno, si estem desitjant, l'altre dia parlant amb els companys de la banda, vamos, és que quan ens deixen, pillem els instruments i se n'anem a la serra i fem una xaranga soles, perquè és que tenim ganes de tocar i tenim ganes de fer coses, no? Però jo penso que costarà un poquet arrencar. Però no per el tema de la banda. Jo estic segur que si qualsevol fila nostra, els xanos o els bords, els berebers bords de Cocentaina, diuen el dissabte teniu que vindre 15 músics a la fila. Bueno, es peguem galtaes per anar. I més després de tot això. Jo penso que no serà... Per ahir no n'hi haurà la complicació. Que la maquinària i la indústria festera, on estem clavats, com bé tu has dit, músics, compositors, dissenyadors, carrosses... Boatos, ballets... Que això comenci a rodar en una certa normalitat és el que pense jo que com a gran maquinària que és, costarà. Però com n'hi ha molta gana i tenim molta pues això, moltíssimes ganes en que això s'acabe i que pugui haver festa al carrer, jo crec que es aconseguirà. Ojalà. Espere que es aconseguisca. De Ginés, tu què opines? Sí, bueno, més o menys. Al final és un desig el que tenim tots de que tot això vaja pronte. Jo, de veres que quan vaig llegir que el primer semestre, evidentment, s'anul·len les festes, però el segon ja se veurà,
jo no vull ser mal agorero, però jo ho veig prou fotut. O sigui, que es comencen les festes i sobretot, com va dir Francisco, veure com són les festes, perquè, per exemple, no sé, Cocentaina són en agost, en Alcoi diuen que en octubre, aviat són a maig, bueno, tu saps, Juan Luis, s'han suspès, ahir són a setembre, però has de tornar a organitzar-ho de forma diferent, perquè, evidentment, hi ha actes en cada poble que són multitudinaris i, evidentment, tu podràs fer l'entrada segurament i es diran, mira, pues anem a fer les filades en comptes de 12 persones, les files de festes anem a fer-les de 6 i fem 2 files, separar a metro i mig, els músics anem igual i tal, però i el públic està bé, les carrers d'Alcoi a Xina, com estàs baixant Sant Nicolau, la plaça... Jo de veres que no vull ser agorero, però aquestes massificacions de gent ven 5 entrades una entrada, jo no les veig, per almenys en 2021. És una opinió meva i evidentment no vull que passe, però no és només eixir a tocar i a desfilar, és que és la gent que n'hi ha fora. I sobretot, un dato que ha dit Francisco és el fester. El fester. Tantes faenes que no estan... Tanta gent que ha perdut la faena o que està en ERTE o tota la gent, imagineu-se que està tan de moda l'hostaleria, tot el que està relacionat amb l'hostaleria. Aquesta persona que tenia que pagar-se la quota, o no sé com es dirà en altres pobles, la quota de fester, enguany, i dius, enguany en Alcoi, és en octubre i en abril, uau, ojo, que no saps tampoc si vendrà la quarta hora, la quinta i la 23, perquè és que és tan incert tot, es tenim que fer plans a curt i mitjan plaç, és a dir, no podem fer més i anar a poc a poc. Evidentment, ganes, jo el primer també, d'eixir i d'enjuntar-se en amics, en família, en tot, però hi ha que ser molt caute i veurem, després quan tornem, jo crec que les festes de monjos cristians, per almenys els primers anys, quan tornen a fer-se, no van a ser iguals. És una cosa meva, sobretot, jo, Juan Luis, jo soy de Viar, quan dic Juan Luis, jo no em veig el dia 11 de maig en les Espies la plaça del Raval conforme està tots els anys. O sigui, jo no puc concebir a dia d'avui. És que tu veus un vídeo, i vos passarà a tots, veu una pel·lícula o veu un vídeo de festes de fa uns anys i mos sembla raro veure tota la gent ahí abraçada, sense mascareta. És que crec que a nivell de la societat ens ha canviat alguna cosa també i crec que ens hem d'adaptar i veig jo no probable que hi hagi algo paregut enguany. Una cosa meva. Jo tenia l'any passat que dirigir l'himne de Petrer i t'agarra risa perquè dius, em van dir, fem el 50 aniversari del Pasdoble Petrel i l'himne de Petrel, el Pasdoble Petrel, l'han fet himne del poble. I tu seràs el director i anem a canviar-ho, la ubicació, perquè on es feia sempre en la plaça de l'Ajuntament, que no recordo com es diu, allò diu que, bueno, allò és, si veieu vídeos, allò es massificava tant que feia por. Sí, una locura. La plaça de dalt, crec que es diu. La plaça de dalt. Doncs anant a fer un altre lloc més obert. I dius, home, doncs imagina tu. Jo ja, a mi no m'han dit res encara, però jo, per descomptar que enguany tampoc serà, pense jo que no serà. I el dia que es puga fer, doncs no ho sé, on serà. Però per lo que diu de la massificació, dius, mira, ho van canviar de puesto per tanta gent que es clavava i ara potser no deixen entrar ni a la meitat. Sí, jo penso realment que les festes, és també la meva opinió, s'hauran de reinventar també almenys els primers anys, d'alguna manera, i readaptar al temps que es toca viure, tant econòmicament com sanitàriament, etc. Però, bueno, si és cert és, per això vos la pregunta, la incertesa, ho ha dit Ginés, no? La incertesa, o sigui, tenim per dos costats, ara parlarem amb l'Elia Soraya, a veure com ho veuen elles, però sí que és això, incertesa per un costat de no saber com funcionarà, però també amb que la música està i els músics estan disposats i disposades per a fer el que calga. Tots ho heu manifestat, vull dir, els dos. Està aquestes dues coses que al final t'enfronten. A veure, Nelly, per part de l'administració, o de la gestió, no? Tu també eres músic, però parla'm des de la teva opinió, que va ser més fàcil. Nelly, tu com ho vius? Com vius aquesta situació? Com penses? A veure, jo penso que el que ens agradaria és poder aixir al carrer fent el que ens agrada i com antes, però sí que és, com bé diu Francisco i Ginés, jo crec que conforme està la situació, tornar a veure el d'abans costarà
Nosaltres, per la nostra part, el començar a rodar és començar a fer assajos molt a poc, parcials, en tota la gent, separar per poder fer concerts. O sigui, les primeres és fer concerts, després ja tot anirà veient-se, perquè de totes maneres les planificacions que pots fer avui en dia que són molt a curt plaç. Nosaltres mateixa ahir vam tindre junta, començarem a la setmana que ve a planificar assajos. El concert el tenim posat pel dia 24 d'abril, si es pot fer. Tot és sempre en el si es pot fer. Ganes, n'hi ha. Planificació la fas. Després, si has fet la feina i no es pot arribar a fer el concert, aquesta feina és la que t'has feta. Però ja està, és viure... Jo crec que això ens ha ensenyat a viure el dia a dia, l'anar a poc, no anar corrent, i les coses ja aniran venint i conforme anem venint anem solucionant-les. Il·lusió moltíssima. Eixir al carrer jo crec que és el que més ens està costant el no poder fer. I jo també les ganes que tinc, vull dir, de poder-vos escoltar passar per casa. Però bueno, per casa o per qualsevol carrer o en qualsevol festa de tots els nostres pobles. Soraya, i per la teua part? Sí, jo coincidís totalment en els meus companys en el que estan dient. I vaig més enllà, jo soc un poc més com Ginés. Pense que això va tardar en que siga igual, entre cometes, perquè jo pense que això no va ser igual. Anem a veure. Conforme molt bé has dit tu, s'han de reinventar i ho hem de canviar d'alguna altra manera. Sí que és veritat que nosaltres som caràcter mediterrani i el caràcter mediterrani és com és. Aleshores, les festes nostres són intenses a nivell social, però sobretot a nivell humà. Aleshores, això ens va costar molt de parar, si no de parar, d'aflorar, conforme teníem fins ara. Eixes abraçades, conforme diem, o eixes emotivitats que tenim, però s'han de reinventar conforme esteu dient. I totalment d'acord amb el que diu Nelly. Nosaltres, ganes de fer coses, clar que en tenim, però anem, els músics ho saben, també vam tindre junta esta setmana, ho hem acordat d'esta manera. Tenim programa per al 17 d'abril? Si apleguem, es farà. Si no, festes de Muro sabeu que són en maig, el segon diumenge de maig. Nosaltres enguany tenim una efemèride que celebrar i voldríem fer el concert de festes de Muro. O sigui, el concert de festes, tot en peces del poble, antigues, no ha estrenat res, per supost, i a veure si es podrà fer al carrer, claro. I si ens deixarem fer el passacarrer, faríem el passacarrer igual com el vam fer. Només vam acabar del confinament, a mi se va clavar ahir entre cella en cella que hi havia que fer un passacarrer, que hi havia que desfilar en la penya al Flare en el poble, perquè és el que ens identifica i és el passo doble que ens identifica com a poble, i havia que fer-lo. I ho vaig plantejar i tot el món dia, però i com anem a fer-ho? Doncs ens separarem. I com ho farem amb la gent? Doncs tal. I es va fer, però es vam reinventar. I la gent també. I es va publicitar a través de la ràdio local, per favor, la gent en el carrer, separats i tal. I va ser impressionant el següent. Emotiu com a més. El músic plorava i tocava, però és que la gent també plorava i ens escoltava. Aleshores, això té que anar a poquet a poquet i xina. I que la gent gaudisca de nosaltres. I si hem d'estar preocupats del temps i programar un concert al carrer, estic dient, al carrer, en una fetxa X, i si dia plou, no passa res. El mateix concert que es pugui ajornar a un altre dia, però que es pugui fer, que la gent pugui escoltar-nos, que estigui ahí, perquè nosaltres la necessitem, però ells a nosaltres també ens necessiten, pense jo. Torno a repetir, jo, si voleu, soc un poc pesada en això, però torno a repetir que la salut mental, l'emocional, també és molt important. És molt important, perquè ens escolta i per nosaltres, com a músic també. Així és necessari. Vull dir, salut mental i salut emocional la necessitem, portem un any complicat i la música és aquest bàlsam que ens ajuda a poder, aquesta ansietat o aquest estrès amb el que vivim, poder-lo pal·liar, però ja arribarà. Jo em quedé també en les vostres ganes i en missatges també de
a veure, també hi ha un món d'indústria musical, no? I que, d'alguna manera, que hem de continuar pensant i garantint també la cultura i la gent que viu de la cultura, que és important reivindicar també aquest paper, la professionalitat també del món de la cultura, en aquest cas la professionalitat de la música, que hem de reivindicar i que la gent entenga que hi ha famílies que també viuen d'això. Ho dic perquè els usuaris, més enllà de l'emoció, també reflexionem, perquè igual que reflexionem de l'hostaleria, que és important, reflexionem de la indústria en general, doncs també d'aquest sector econòmic que és important, perquè imaginem, no sé, la meva opinió, que les festes no se pogueren celebrar de la manera que se celebren. Bueno, Francisco ens ha assenyalat una cosa, és a dir, compositors que se dediquen a composar música per a festes, doncs no estan composant, no? No estan fent-ne. Són uns ingressos que no estan entrant. Aleshores, vull dir, això ho hem de reflexionar també, no ens quedem només en la part emocional o lúdica i cultural de la música, no? També reconeguem aquesta part perquè és important, tant que ho entenguen les administracions com també els usuaris i usuàries que també heu donat aquest missatge de les filaes o les comparses que estan preocupades per continuar garantint aquesta relació amb vosaltres. Per acabar, que ja portem així un ratet, podríem estar molt de temps, perquè jo estic encantat d'escoltar-vos, m'agradaria també escoltar-vos amb tota la música, amb els assajos que com estàvem acostumats, però ja arribarà el moment, ja arribarà aquest moment. Com a reflexió final, com enfronteu este segon semestre? Si estiguera tot, ho hem insinuat d'alguna manera ara, no? Però la nova normalitat de la música creu que haurà canviat definitivament, ho hem insinuat ara. Penseu que sí que canviarà definitivament la nostra manera d'entendre les festes, per exemple, o els concerts? Sí. Soraya, has sigut tu? Sí. Espera que tenia el micro tancat. Sí, jo penso que sí. Com ho afrontem? Jo crec que tenien dues paraules. Amb molta il·lusió, però amb molta cautela. Moltíssima cautela. Molta precaució. Perquè no es tracta de dir, a veure com funciona. És que estem jugant en les vides de les persones. Aleshores, hi ha que tindre molt en compte això. Hi ha que tindre molta precaució, molta cautela. Il·lusió, per supost. I conforme deia Nelly, pasito, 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 pasito. I Francisco, tu posa les piles i a composar. Perquè nosaltres puguem interpretar, clar, coses noves. No, serà perquè no teniu música bona en muro, home. Com en tots els llocs, i n'hi ha música molt bona en tots els puestos, però és la meva opinió. Nelly, per la teua part? Doncs per la meva part, no sé si n'hi ha dit molt més del que ha dit Soraya. La cautela és el principal, hi ha que cuidar dels nostres músics, que fer les coses en il·lusió, volem tirar avant, però indudablement hi ha que mirar la salut de les persones i anar amb molta cura. Francisco? Doncs a poc, sempre anem mirant les incidències que hi ha, el que no n'hi ha, si es pot fer i si no es pot fer, si es té que sinó que a poc. Jo, per la meva part, penso que ho ha dit Soraya, crec que ho ha dit antes Soraya, sobretot el que més em dona compte és que anem a saborir-ho tot molt més. Anem a donar gràcies per cada assaig i anem a donar gràcies per poder fer cada concert i perquè cada projecte vagi a port. Això ja és... Jo, per exemple, estic ara masteritzant un CD que vam gravar el dia 13 de desembre amb Malpasset, en dolçaines i metalls. En els metalls vam ensayar un dia soles i escoltem el CD i en una de les peces del CD es diu Miracle. I l'altre dia jo, parlant en Rafa d'AudioArt, li deia, Rafa, el milagro ha sido que grabáramos esto. Porque si arribem a dir, s'esperem a després de Nadal a gravar-ho, és que no ho gravem ni en octubre, saps? I clar, i se queda això de dir,
ostres, menos mal. O el que he dit antes, poder fer un concert, el meu primer concert en la Primitiva, en plena pandèmia, i poder fer un concert en 80 músics, que jo tots els assajos es dia, xiquets, som uns privilegiats, perquè només senties que diuen la banda de no sé on, la banda Bocairent ja no ensaya, ha suspès el concert, la banda de... I era, anàvem caient bandes i concerts, però com? Jo dic, no arribem a ells, jo no el faig. I vas poder fer-lo. Clar, totes aquestes vivències se queden ahí i ho aprecies molt més. I quan passa tot això, jo crec que apreciarem molt més el poder fer una entrada, el poder estar tocant en un passacarrer en les festes del teu poble, una arrencada de publicació, Nelly, ostres, de pensar-ho se posen els pèls de punta. I tant, i tant. És el mateix, un acte emblemàtic del poble. No hem pogut... Nosaltres mateixes no hem pogut fer ningú passacarrer perquè ho vam demanar, però l'Ajuntament no ens va deixar que eixirem al carrer. Entonces, el que ha dit Soraya, de poder eixir i fer aquesta cercavila, nosaltres ho vam tirar molt a faltar perquè sí que vam fer l'intent, però no vam poder. Entonces, el que vam fer va ser estàticament, que sí, va estar molt bonic, la gent sí que va vindre, va escoltar tots separats, però això és... El tornar a dir portar el pas, no sé jo quan tornarem, si sabem portar-lo. Mira, una anècdota. En el passacarrer que vam fer nosaltres, només vam acabar el confinament, que vam fer la penya i la vam fer per l'Avinguda València de Muro, que és per vendre els cotxes, la més ampla. Una anècdota és que necessitàvem un baix i estava el teu xicono, Nelly, tocant amb nosaltres la penya del Flare. I quan va acabar, diu, estic aborronat dels peus hasta dalt, al cap. És que m'ha aborronat, és que t'aborronava veure la gent al teu voltant i veure com allò passava. I a més us dic que sense cap de volta vam baixar fins avall i després vam entrar a la plaça del Manzany i a la plaça del Manzany hi havia molta gent esperant-nos, però en les mesures allò va ser superaborronat. Això és la màgia que té la música i la cultura. Exactament. Eso es. Sí, mira, de lo que esteu dient ara a tots, jo em quedé apuntat unes quantes paraules així. Soraya ha dit il·lusió i cautela. Francisco ha dit saborejar els moments que vivim, i és de veres. Tots recordem segurament ara el primer assaig que vam fer després de la pandèmia, el primer passacarrer, com diu Soraya, el primer concert, com diu Francisco, el que diu Nelly, és a dir, és que anem a viure els moments, anem a saborejar-los cada vegada, quan passa un temps sense que no has fet aquesta cosa que t'agrada. Una anècdota molt ràpida. Avui, per primera vegada, en 2 mesos o mes i mig, he anat a dinar fora amb la meva parella a una terrassa. I, veritat, estàvem els dos i la copa m'agarra i dic, ostres, quant de temps, tio? Que ganes teníem d'eixir a disfrutar, també, evidentment, a ajudar a l'hostaleria, no? Però que dius, ostres, tio, quant de temps feia? És que estàs saborejant aquest moment que és un simple dinar en una terrassa on siga. I és el que ens passarà a partir d'ara. Cautela i il·lusió en tenim moltíssima. Jo, de veres que el que tinc ara de vosaltres que heu pogut fer un concert en públic i en passacarrer, jo vos dic que de veres jo tinc enveja. Perquè jo, les 3 coses que han fet, que han pogut fer, com he comentat, va ser l'himne d'este des de casa cadascú, el concert de festes que van fer al local sense públic, i l'últim, el dels Reis, també sense públic. O sigui, l'alè de la gent, de l'aplaudiment, dels ànims, de tot això, ens falta. Saps que ho tens ahir per redes socials i tal, però es falta això. I el de saborejar que deia Francisco, jo me recordo del primer dia que vaig tirar la batuta, quan vam tornar al confinament. Bueno, primera, que va vindre quasi tot el món a l'assaig, evidentment mantenint les distàncies. Quan tires la mà, alces la mà i sona, o sigui, eren les pèls de punta. I dius, és que de veres, fins que no passa, no saboreges aquest moment que dius, és que ho tire de menys. Evidentment que siga la teua feina o el que sigui, no, però és que la gent, et veies pel carrer, anava jo per Ibi pel carrer i deia, quan tornem? Què ganes tenim? Però de totes les edats. I és això, a partir d'ara ens reinventarem, a il·lusió no ens guanyarà ningú, igual que en molts camps de la societat, però que a poc aplegarà. D'ací 15 anys no ens recordarem. I jo, això sí que som optimista. Això passarà, n'hi haurà una cura, passarà, i d'ací X anys estarem a volta abraçant-nos i besant-nos com tal. Però en aquest moment que estem vivint, cada momentet d'estos que tenim,
siga el passacarrer, la terrassa, el reencontrar-te amb un amic. L'altre dia en el cotxe vaig veure un amic, joder, que feia, jo què sé, 7 mesos, un amic del poble. O sigui, imagina't que no ens han pogut juntar. O sigui, és una cosa que anirem poc a poc, que passarà, evidentment, però que en la música, que mira, que ens uneix que la música, com un projecte que hi ha a IBI que es diu La música ens uneix, és que ens unirà a tots, a totes les societats i a tota la societat musical en general. Bé, doncs, moltíssimes gràcies de veres als quatre per la vostra sensibilitat, per transmetre-nos aquest calor humà també. Esperem, de veres, jo crec que tots els espectadors i espectadores pensaran com jo, tinc ganes de perdre el pas per escoltar la música. Tinc ganes de que en un concert la música de dolçaina, la música com siga que em traspasse la percussió pel cos, aquests concerts que es passen, doncs tinc ganes de que em passe la música per dins de mi. I esperem ben cert que hi ha grans professionals, hi ha gent amb moltíssimes ganes darrere de cada banda, de cada entitat. Així que segur, i jo estic ben cert, que el dia que puguem tornar a celebrar-ho, ho farem amb música i ho farem amb moltíssimes ganes perquè vosaltres així esteu vivint-ho. Gràcies per dedicar-nos aquest temps i esperem ben prompte poder-nos trobar, no sé si al carrer o tornarem a trobar-nos a través de les pantalles, no sé com serà, però esperem que ens puguem trobar. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Gràcies. Moltes gràcies, un plaer. Adéu a tots. Intercomarcal Televisió. Per a tu, per a tots.